visual és una col·lecció d'art contemporani d'Ernesto Ventós Omeles, que el fil conductor és la seva memòria olfactiva. Què vol dir això? Doncs que totes les obres d'art, sigui el suport que sigui de l'obra, han de despertar la seva memòria, els seus records, a través de les olors. Cal dir per això que Ernesto Ventós és perfumista de professió i per tant ell té una memòria olfactiva privilegiada i un nas molt ben educat durant la seva professió. Quan ell té una obra davant i aquesta obra li fa esclatar aquest record olfactiu, em diu de seguida esta obra huele. I això no vol dir que faci un bon físicament, sinó que la seva memòria s'ha posat en marxa. Et descriu moltes vegades records. No, costa que et digui que fa olor com una cosa en concret, sinó que et diu, doncs, recordo alguna de la meva infància. També fa paral·lelismes amb la seva feina. Sempre diu que ell, per fer un perfum, ha de fer una fórmula, ha de barrejar diferents matèries primes. I l'artista, en general, ha d'anar barrejant. En aquest cas que estem mirant, veient vídeo, doncs, imatges, va gravant, va manipulant fins a arribar a l'obra final. Això és el mateix que ell fa amb un perfum, va barrejant mica en mica fins a arribar a l'essència final.